Aquí tenim el taulell de control del canó i aquí ens dona unes dades, que és la temperatura de l'aire, la humitat relativa, i la dada important és la temperatura d'humitat. No treballem mai vers la temperatura de l'aire. La temperatura d'humitat neix de la temperatura de l'aire i la barreja de la humitat relativa. Contra més sec és l'ambient, més diferència hi ha entre la temperatura de l'aire i la temperatura d'humitat. Per això es donen casos amb aquesta tecnologia, amb el canó de turbina exactament, podem arribar a treballar amb temperatures positives. Una temperatura negativa i una humitat relativa molt baixa, la temperatura d'humitat ens baixarà molt, podrem treballar amb comoditat i tirar-li més aigua a la pista. La temperatura d'humitat neix de la barreja de la temperatura de l'aire i la humitat relativa. Contra més sec és l'ambient, més diferència hi ha entre la temperatura d'humitat i la temperatura de l'aire. O sigui que el que realment ens interessa a nosaltres és una temperatura baixa amb una humitat baixa, perquè la temperatura d'humitat sigui molt alta.